Recorrem la costa basca des de la central nuclear de Lemoiz fins a Mundaka, passant per Baquio, Gaztelugatxe i Bermeo. Els edificis de la central nuclear de Lemoiz, que l'any 1984, ja a punt per a la seva posada en marxa, es va paralitzar i desmantellar a causa de la pressió d'ETA i grups ecologistes bascos. El cost total ha sigut de 6.000 milions d'euros. Baquio. La platja té 1 quilòmetre de llargària. S'hi celebren campionats de surf. A l'extrem est hi ha roques d'argiles vermelles amb vetes de guix i roques d'origen volcànic que formen petits illots. Gaztelugatxe. He fet un vídeo específic. Bermeo. Localitat amb una important activitat de pesca i d'indústria conservera. Mundaka. Està al marge oest de la desembocadura de la ria del riu Oka i comença la reserva de la biosfera als aiguamolls d'Urdaibai. A Mundaka hi ha la famosa onada a esquerres que atrau surfistes de tot el món. En dies de fort onatge s'hi forma la canonada.